2-1 i a 12 punts. Ja sabeu que aquest programa no parlem de futbol, però avui era inevitable. Aquesta setmana, diumenge, en un gran partit vam guanyar i per tant aquesta setmana hem d'exhibir aquests colors tan fantàstics i tan bonics. Fa uns dies érem a la Biblioteca Pilarín Vallès. Avui ens hem traslladat al poble del bon amic Quim. Bueno, no és meu el poble, eh? Bueno, ja. Allò típic que es diem. Casa Museu Rafael de Casanova, un dels llocs emblemàtics d'aquest magnífic poble. Sí, efectivament. Dit això, de què parlem? No, que és aquest personatge que era, bueno, que era pijo, se'n va anar a Barcelona, va arribar a conseller en cap, oi? I vam perdre la guerra. Dit això... Vull dir que igual arriba a ser, igual que de ser de Mollà, potser arriba a ser d'Extil de Sol i guanyem, saps? Que és que no ho sé, ja, saps? Ja, no sé, són aquelles coses sí, que no ho sabrem, mai. No ho sabrem mai, no? No. Què volia dir? Torno al futbol, tu no... Sí, però no em quita la son. No em quita la son. No em quita la son, això del futbol, saps? Tu ets aquells que sopes igual, encara que perdi el Barça, jo vull que el Barça guanyi i jugant bé. I llavors vull... Demanes molt ja, últimament. Home, no, està bé. Jo, saps què passa? Que jo, clar, jo sóc com tu, jo vaig viure també, jo tenia el pòster aquell del Cruyff, Neskens, Sotil, Reixac, Marcial, De La Cruz, Costes, Mora. Neskens, Mora, allà al meu quarto. I clar, jo he viscut... Clar, molta gent es pensa que el Barça... Molta gent va despertar la futbolitat, no sé com seria això, saps? La sexualitat és la futbolitat. Amb el Barça del Cruyff, per exemple, o amb el Guardiola, que es pensa que això és campixa, saps? I no sé així sempre. No, I llavors, són aquesta gent que volen que guanyi bé sempre, que arrasi i que guanyi bé. Pensa que amb el Dream Team, per exemple, molts cops guanyàvem perquè el Koeman fotia un gol de falta. Exacte, vam guanyar una Copa d'Europa així. O el Romario, que feia tres carreres i fotia dos gols. Saps què? Vull dir que llavors era... Sí, perquè quatre ja no podia. No, quatre ja quedava gripat. No, quatre no. Però no feia falta que en fes quatre. No, per això. Feia tres gols. És aquell tipus de jugador que com més entrenava era pitjor, saps? Sí. Es cremava sí, cartutxos. Ja ho deia. Hi havia un tenista que també ho feia, això. Que el van multar una vegada, Miroslav Mesir, un tenista txec, o txecoslovac, perquè encara era Txecoslovàquia, que van multar a Wimbledon perquè el tio estava pescant el Tàmesis. I va arribar tard al partit, li van dir, però com és que has arribat tard? Dius, que no escalfes, tu dic, que si ho fotos que el fa aquí, ja acabo rebentat. Ja no dono de mi. No, dius això. Sí. Doncs això, no, tu sí que et quita la son, això del Barça, eh? Això et dona el pa, tu, tot això? Què et dona, tu? Et dona el pa, tu, això? El sac em dona. Ah, per això. No, jo sóc dels que sopo igual, si m'hi emprenyo, és veritat, i m'hi poso nerviós, a vegades, sobretot a la tele, però... No deixo de fer res. I agafes vols charters i te'n vas a... Això és veritat. Això també és veritat. Això m'hi he acostumat, de fet un parell o tres últimament, perquè no ho havia pogut fer per temes laborals, perquè aquest embeguer no donava mai festa, i ara doncs ho he pogut fer. L'últim que vaig fer a Manchester, però és més turisme que res més. I què, vas a veure a Manchester? Vaig veure aus, sí. Sí, vaig estar una mica desil·lusionat, ja ho sabia que no era gaire res. Ja. I vaig comprovar in situ que no volia gaire res. Ja. Però vull dir, tu et fots de mal humor si el Barça perd? Et fots de mal humor? Home, m'emprenya, sí, clar. I quan et dura això? M'emprenya, per exemple, aquí a Manchester no, perquè no vam pas jugar malament, ni ho vam fer bé, mira, mala sort, els altres ho van fer més bé. Ja. Però si juguem malament i perdem, sí, m'emprenyo, em poso nerviós, sí. És que el Barça no pot jugar malament mai de la vida. I si guanya, ha de jugar bé. I arrasar. O sigui, no allò una 0 i de... No. 3-4-0. 4-0, 4... Mira, 4-1 si m'apures perquè et relaxes. Saps què vull dir? Però ha de ser així. Si no m'interessa. Ara aquesta temporada, noi, malauradament, resultats d'una 0 i 0-1. I llavors, perdona que em posi seriós, però el futbol s'ha de revisar a nivell de normativa perquè és dels pocs esports que si l'altre no vol jugar, no hi ha futbol, eh? No. Allò que pots anar a tocar la porteria, és veritat, per un contracte et foten un gol. S'hauria de premiar d'alguna manera el joc ofensiu. Aquí, a aquest país, sempre han fet bandera que era un dels millors del món. Ara no ho és ni futbolísticament, ni a nivell de lleis, tècniques del futbol, els fora de joc, tot això del VAR, ja ha ajudat. Però... A mi el que m'agrada del futbol és el resum aquell de mitja hora, que són els millors moments. Perquè a mi, quan una pilota va fora de banda, fins que no la va buscar i no saca, ja s'han fotut llarg. Ja has perdut mig minut. Ja s'han fotut llarg, saps què vull dir? No, els partits ara solen durar les parts de 45 minuts, solen durar 20-25 minuts, com a molt. Per això. I la segona part pot ser terrible. Si l'equip visitant entra, o el local, és igual, guanyes,
Abans no van a buscar la pilota, abans no surt, no acabes mai, s'hauria de canviar, s'hauria de limitar. Has vist aquí el Rafael Casanova? Saps què sembla això? Bueno, era en Rafael? Jo diria que és aquest, no? Sí. Saps que aquí sembla dues coses, suposo que li ha fet un tiro i està com és dolgut. Que feia Migià. Està com dolgut, no sembla que estigui dient allò, arbit! Sí o no? Penal! O bé que estigui cantant una òpera, per exemple, eh? Però és curiós, eh, les cares que vas mirant, les cares que fan tota aquesta colla. Sí, home, a veure, estan estressadots, no? Vull dir, clar, s'estan fotent tiros, no? 11 de setembre 1714 a Barcelona. Mm. 1714. Està bé aquesta, perquè això té la mida d'un Hyperman, eh? Una mica d'un action man d'aquells. Sí. Tu has de jugar-hi, això. Està bé. Anem a un altre puesto, va. Bueno, va, seguirem aquí aquest magnífic museu Rafael de Casanova. Canviem de planta, us ho anirem ensenyant una mica tot, una mica només, perquè el que vulguem és que veniu aquí a Mollà. Teniu moltes coses per fer i a més també us hi podeu quedar a menjar, que es menja molt bé, no? Sí, i canviem de planta i canviem també de decret de nova planta, que també hi ha... Va, vinga, som-hi, canviem.